Ei, què tal? Com esteu? Nosaltres ja tornem a ser aquí. El Bacon Va aquest diumenge celebra a Reus una bicicletada popular solidària per recollir diners per la Fundació Noèlia. De seguida en parlem. També veieu que tinc entre mans Estació Boira, perquè avui, aquesta secció de literatura que tant ens agrada fer, parlarem d'aquest llibre, d'aquesta novel·la de ciència-ficció. I atenció, perquè acabarem el Bacon Va fent un repàs d'aquelles pel·lícules i sèries que no ens podem perdre. Arrenquem tot això i molt més aquí, al Bacon Va. Doncs com us deia, aquest diumenge celebra a Reus una bicicletada popular solidària perquè tots els diners aniran recollits per la Fundació Noèlia, una fundació que el que vol és recollir diners per la investigació de la malaltia, concretament la distròfia muscular congènita per dèficit del col·làgen 6. És una malaltia greu que actualment encara no té cura, en volem parlar aquí al Va com va, i per això ens acompanyen per una banda la presidenta d'aquesta fundació, la Fundació Noèlia, la Noèlia Canela, i al seu costat, benvinguda Noèlia, i al seu costat l'Alejandra Forcada, que ella, doncs el seu fill va ser diagnosticat d'aquesta malaltia que ara parlarem i ens explicaran ben bé quan tenia 2 anyets, quan tenia 3 anyets el Roger, i l'Adrià va ser diagnosticat, el fill de la Noèlia, quan tenia també 3 anyets. Parlem una mica, definim exactament què és aquesta malaltia, perquè té un nom molt llarg i que potser doncs, és poc conegut, no, encara? Sí. Sí, es tracta d'un tipus de distròfia muscular. Hi ha diferents tipus de distròfies musculars i totes elles sempre estan provocades per una mutació genètica o alguna proteïna. Llavors, el nostre cas és el dèficit de col·làgen 6. N'hi ha d'altres per dèficit de miosina, laminina. El nostre és per dèficit de col·làgen 6. Llavors, és una mutació genètica o un dels 3 gens que sintetitzen el col·làgen, i el que fa és que el col·làgen no s'estructuri bé. El col·làgen està present als músculs, als lligaments, que llavors es converteix així en una malaltia degenerativa a nivell muscular. És una malaltia que no afecta a nivell cognitiu, els nostres nens són perfectament capaços d'anar a escola, de seguir el ritme del col·legi educatiu, no té per què afectar a nivell cognitiu, sinó només a nivell motor. És una malaltia que afecta sobretot a la funció respiratòria, el diafragma es veu afectat, també és un múscul, i el problema el tenim realment aquí, perquè bé, que els nostres fills deixessin de caminar, doncs, bueno, fins aquí els pares podríem arribar com de dir, doncs, resignació de la malaltia que és. Però quan et diuen que és una malaltia degenerativa a nivell muscular i els músculs que afecta són músculs importants, com el de la respiració, que poden acabar amb problemes respiratoris importants, pneumonies associades, patologies associades amb ells, acabar amb traqueostomies, dificultats per menjar, per tragar, per empassar, llavors aquí ja, bé, la cosa es complica. No sé com va ser ben bé el diagnòstic, suposo que va costar una mica, abans ben bé m'ho començàveu a explicar, no sé, el cas del Roger també, Alejandra, com va ser el moment que van dir, doncs, és això, li posem aquest nom. Sí, en el nostre cas, a veure, des de ben petit ja vam començar a veure coses que potser no eren les habituals, no?, d'un bebè amb 3 mesos o 4 mesos, quan ja comencen els nens a seure sols i jugar amb coses, doncs ell a vegades queia cap als costats, no aguantava, no tenia força. Llavors bueno, vam començar a fer moltes proves. No hi havia res que fos prou significatiu com per posar-li un nom ja directament de dir doncs té distròfia o té alguna cosa. Però bueno, des de Vall d'Hebron amb la doctora bueno, s'ha implicat moltíssim i la veritat és que va venir el metge, el doctor Boneman, que és el metge que està fent l'estudi als Estats Units, i realment va ser quan ell el va veure, va dir, és això, que té és aquesta distròfia muscular concreta. Ho va veure claríssim. Amb l'Adrià també, no sé si va ser semblant el procés, en el moment que us diagnostiquen això, tu també dius, doncs tirem endavant, fem alguna cosa, és quan creu la fundació, no? Sí. Com va anar? Nosaltres, bé, ara l'Adrià et val a dir que té 7 anys, el Roger ara en té 5. 5. Llavors, Adrià el vam diagnosticar en 3. De fet, l'Adrià, a diferència potser que el Roger, ell no va néixer aparentment sa, no tenia cap tipus de problema, va poder aixecar el cap a hora, tenia control de tronc, va caminar a temps, i va ser de l'any cap als 2 que nosaltres vam començar a veure que tenia una mica de dificultat. Comparàvem sempre amb la seva cosina, que es porten un mes, i vèiem no, que a nivell muscular la seva cosina s'aixecava, doncs, fa el gateja, i l'Adrià això ja no ho feia a mitges. Va ser una lluita bastant dura fins que va complir 3 anys, perquè com a mare veus que realment la cosa no va bé, el nen no avança.
comences a buscar, a picar portes, a buscar metges, i ningú et diu que el mateix, no? Que no té res significatiu com per diagnosticar-li res greu. Va ser als 3 anys quan jo vaig dir que fins aquí, vaig consultar un neuròleg, li vaig comentar que l'Adrià doncs, tenia 3 anys i que simplement per pujar una escala s'havia de ficar les mans als genolls, i jo sempre li deia que és com un nen vellet, que no tenia força per fer les coses. Llavors vam veure que aquí potser sí que hi hauria una patologia associada, un tipus de distròfia. Ens deriven a l'Hospital Sant Joan de Déu, allí teníem la sort que la doctora Cecília Jiménez i el doctor Andrés Nascimento coneixien aquest tipus de distròfia, i també per les característiques que el definia, la hiperlaxitud dels dits, són nens que tenen les mans molt flexibles, la hiperqueratosi de la pell que tenen, tota la morfologia d'ell, aquest tipus d'aixecar-se del terra, que tot es derivaria a una distròfia muscular per dèficit de col·lagen 6. Llavors és quan se'ls diagnostica, no?, en aquest cas, i decideixes fer alguna cosa, no? Si arriba al punt de decidir fer alguna cosa és perquè el primer que preguntes és però això es curarà? I et diuen no, això no té cura i és degenerativa. Però degenerativa què vol dir? Pues t'expliquen tot el que he explicat abans. No? I et diuen que no hi ha investigació. La investigació que hi ha és poca, no hi ha finançament, es tracta d'una malaltia rara com qualsevol malaltia rara que estan ficades dins totes juntes d'aquest calaix que tenim, tan gran de malalties rares, i és una de les que té menys finançament. Ni públic, ni privat, res. Això és com m'envien a mi a casa, i va ser quan rebem realment ja l'informe genètic que confirmava que tenia la malaltia, quan jo em plantejo que ja no podíem viure més així. O sigui, l'espera era a que l'Adrià degenerés i que la cosa ja sabíem com acabaria. No? Ens armem de valor, li dic al meu marit, dic que hem de fer alguna cosa per ajudar a tot això. No hi havia cap fundació, no hi havia cap associació pròxima a nosaltres que ens sapigués dir res sobre aquesta malaltia. No coneixíeu tampoc cap altra família? Sabíem que hi havia més casos, perquè els metges ens havien dit que hi havia altres nens, però clar, ells tampoc te poden ficar en contacte amb altres famílies, perquè sí, tot el tema de confidencialitat de dades està molt... Llavors ens plantem davant dels metges i jo els dic, vaig parlar amb la doctora Cecília, dic, si posem fons, la malaltia es pot arribar a curar? I ens diu, sí, és una malaltia que pot tindre cura perquè es tractaria d'aplicar una teràpia gènica, que és el que s'està veient, que amb les altres tipus de distròfies, o depèn de quines malalties rares, és el que funciona. I aquesta funcionaria com qualsevol altra si ho arribéssim a tindre i a trobar. Clar, em diuen això i a mi se m'obre el cel, de dir, com ens podem negar això? Llavors va ser quan ja ens vam ficar en contacte amb el doctor Carsten Bonnemann. El doctor Carsten Bonnemann és un metge que està a l'NIH, l'Institut de Recerca dels Estats Units, de Washington. És l'expert número 1 en col·lagen 6. Ens fiquem en contacte amb ell, amb el seu equip, i ens expliquen que sí, que ells tenien un projecte d'investigació engegat, però per tema finançament aquell projecte s'estava quedant ja, que, o sigui, no podien continuar. Necessitaven 150.000 dòlars. Vam decidir, creem una entitat, hem de recaudar fons com sigui per donar-los allí. Només en 6 mesos teníem els 75.000 primers. Que fort. Moltíssimes mostres de solidaritat hem vist per part de gent, perquè tot aquest temps que la Fundació va començar a crear-se s'han fet moltíssimes activitats. Una de les activitats és la que podrem gaudir aquest cap de setmana. No sé, Alejandra, Noelia, també, si us ha sorprès, no?, que tothom es volqués d'alguna manera recollir diners per la Fundació. Home, la veritat és que veient a la gent quan t'ajuda és quan te sents més confortat, no?, perquè veus que no estàs sol, que la gent és solidària. Llavors, bueno, el primer que vam fer va ser la recollida de taps, que aquí a Reus doncs, va ser quan van conèixer la malaltia i això, i la veritat és que ha tingut una molt bona rebuda, perquè és que recollim moltíssims taps, i des d'aquí agraïm, que la veritat és que a tota la gent que recull taps ho agraïm. I bueno, la bicicletada, doncs, la sort de que la veritat és que ens recolza molt l'Ajuntament, que ho ha organitzat, i bueno, ja és el tercer any, bueno, el segon any que ho organitza des de l'Ajuntament. El primer va ser una amiga de la Noelia que ho va organitzar aquí a Reus, i bueno, esperem que tothom que pugui s'apunti, perquè és un dia que, a veure, a part de passar-s'ho bé, per nosaltres és solidaritat i és una ajuda molt gran que fan cap a la Fundació. I tant, no només bicicletada, també moltíssimes activitats, les podeu anar seguint a les seves xarxes socials, a la seva pàgina web, doncs, perquè hi ha moltíssimes coses les que podeu fer. Recollir taps, que és ben senzill. També podeu, a través de la plataforma Timer, no sé si ho dic... Timing, si ho dic bé, pots cada mes, no?, pagues 1 euro i contribueixes també a la malaltia. Bé, moltíssimes. Ja, també animem des d'aquí que tothom que pugui s'afegeixi diumenge a la bicicleta, perquè qui no vulgui anar en bicicleta no passa res, perquè hi ha altres activitats, també fins i tot hi ha... Pàdel, també. Pàdel, imagina't, hi ha merchandising. Al final és un matí per passar-s'ho bé i per
donar a conèixer la malaltia, que és el que hem intentat fer d'alguna manera avui aquí al Va com va. Moltes gràcies, Noelia, moltes gràcies, Alejandra, que seguim recollint, animem a tothom que ho faci, que entrin, com us deia, a la seva pàgina web i a les seves xarxes per seguir donant a conèixer, donant fent veu aquestes malalties minoritàries, doncs, que per desgràcia encara hi ha molts pocs casos i per això també d'alguna manera costa de donar a veu. Gràcies a vosaltres dues també per ser aquí. I ara canviem totalment de tema perquè parlem de literatura. Concretament us avançava al començament del programa i de fet ahir ja em van fer la crida perquè és un llibre que podreu guanyar amb el sorteig que fem cada setmana a través de la crida. És Estació Boira. Ara entren pel plató. Endavant, endavant, la Marta Magrinyà. Com sempre que sabeu que parlem de literatura ha d'estar aquí amb nosaltres. I l'autor d'Estació Boira, l'Enric Herce, benvingut. Gràcies. Marta, seguim parlant. Aquesta vegada, de ciència-ficció. Sí, sí, sí. Imagina't que algunes malalties semblen, no? A vegades de ciència-ficció, però bueno, afortunadament les transformem en millores en medicina i en noves recerques, no? L'Enric ens porta una novel·la que jo estic molt contenta perquè sóc molt defensora de la novel·la de gènere. Penso que en català falta novel·la de gènere, el gènere ajuda a llegir. En aquest cas de ciència-ficció amb el gènere de cyberpunk, que ja ens explicarà millor ell el que és. És molt fàcil quan ho dius. Dius, què deu ser això del cyberpunk? De fet, és molt fàcil, sobretot perquè en cinema en tenim molts exemples. Potser en literatura jo no n'havia llegit tant. A veure, partim, ja explicaràs tu de què va, però és una societat totalment distòpica del futur, després d'una guerra mundial, on hi ha crisi econòmica, problemes, la gent marxa a estacions de l'espai, s'intenta colonitzar mar, bueno, sempre amb aquest objectiu doncs, de millorar la vida de la gent. Però en realitat això sempre és una excusa per controlar-nos més, perquè les grans corporacions i els, no, els lobbies farmacèutics, doncs, i bueno, de tot això va la novel·la. De tot això, la Marta ja quasi que ho mig explica, però... Moltes coses. Definim primer això del cyberpunk, perquè a mi quan va dir la Marta dic, vaja, ara no sabria definir ben bé què és. El cyberpunk costa més potser de definir que d'entendre. Jo crec que en el fons tothom sap el que és el cyberpunk. Si els hi parlem a la gent de Blade Runner o de Ghost in the Shell, tothom té molt clara les imatges de megalòpolis, amb androides, ciutats enormes, molt fosques, però també molt multiculturals, amb una barreja molt viva de gent. El que passa que el cyberpunk en realitat va néixer als 80, ara ho explicarem d'una manera una mica més seriosa, va néixer als 80 i el que vam fer una mica va ser... No? Sí, no. Ah. Perdona. Estem tan atentes. Vale. Des que com no deies que no, dic igual, està, no se'm sent o alguna cosa. Que de... Ostres, ara m'he quedat... Parlàvem dels anys 80... Una mica dels orígens del cyberpunk, no? Sí, va néixer als 80, va ser un moviment que va barrejar els moviments contraculturals dels 80, molt pop, i ho va barrejar amb la tecnologia. Va ser el moment en què va desembarcar la tecnologia a les llars. Fins aquell moment els ordinadors eren coses de laboratoris, de grans empreses. Va ser aquell moment que van arribar els petits ordinadors de 8 bits, els Commodore 64, els Spectrum 48K, i d'aquesta barreja ells van una mica predir el que creien que seria el futur. I van dir que el futur cada cop el que és el concepte d'home i de màquina s'aniria fusionant, seria el començament del transhumanisme, conceptes com cyborg, amb personatges amb pròtesis o fins i tot amb implants neuronals, amb ordinadors al cap, fins i tot amb disc durs. I també imaginaven un món cada cop més connectat, amb una xarxa que ho cobria tot i molt global, amb megacorporacions, que són les que realment tallarien el bacallà per damunt dels governs i que són les que controlarien la vida de la gent mitjançant la tecnologia i també drogues sintètiques. Això vindria a ser una mica el que és el cyberpunk. És que aquestes millores que se suposa que haurien de millorar la nostra vida, després sempre que se'n fan visualitzacions de futur, més aviat són coses molt negres, no? Sí. Aquesta Estació Boira, on parla'ns una mica del protagonista, sí. El Max, exsoldat, policia, amb aquesta estació. Parla'ns del relec una mica de tot i què sí. Passa amb aquest món obscur, claustrofòbic de l'Estació Boira. A veure, és la tasca del Max. En Max és un exmilitar, com has dit tu, i la seva tasca és assegurar-se que els ciutadans prenen una droga, que és en relef. El relef el que fa és inhibir a la gent de cometre actes violents. Impedeix que un ésser humà pugui fer qualsevol acte violent, sigui un atemptat terrorista, però també manifestar-se violentament contra alguna cosa. Ell, clar, forma part d'aquest engranatge, però té una peculiaritat que es pot dir perfectament perquè al principi de la novel·la ja es diu, i és que ell és immortal. No sabem per què, per quin motiu, però ell és immortal, ha viscut ja molts anys, i això fa que ja vegi les coses d'una altra manera. I per tant, ell segueix la seva tasca, s'assegura que la ciutadania pren la seva droga, el relef,
però amb matisos, té el seu propi codi d'honor, per dir-ho d'alguna manera. Una cosa que m'ha sorprès molt i que m'ha agradat i he trobat innovadora, la veritat, és que té una llista de reproducció a Spotify, Estació Boira. Sí, sí, sí. Com s'ha t'acudit? Perquè sonen cançons com, per exemple, Qualsevol nit pot sortir el sol de Jaume Sisa, una de Beach Boys i d'altres, sí. No sé això ben bé com a tu et trasllada quan escrius, com és això? Amb l'anterior, amb Simulacions de vida, ja ho vaig fer. Aquestes curtetes són només 5 cançons i és que ho involucro molt. Jo, normalment, la música em genera moltes imatges i, de fet, amb la que s'obre la novel·la, que és de Joy Division, Atmosphere, crec que resumeix molt bé, de fet, el que és el tarannà de la novel·la. I la resta són, bueno, com si fos una sèrie, en moments determinats, que una música determinada va bé per resaltar el que està passant. Encara pot ser, per exemple, el que comentes del Jaume Sisa, doncs és una frase que diu un moment determinat un personatge, o sigui, no surt al llibre la reproducció de la novel·la, però clar, és aquella frase d'aquesta cançó. Com aquesta cançó, també altres, com la de Beach Boys, ara estàvem començant a sentir la de Qualsevol nit pot sortir el sol. Marta, abans d'acabar, després a veure si tenim temps de fer alguna altra pregunta més, m'agradaria que fessis el qüestionari del Va com va, que és un qüestionari que ens agrada molt, per conèixer-te una mica més. Molt bé. És un qüestionari que tothom fem que el superi, no pots marxar d'aquí sense passar-lo, i la Marta et farà unes preguntes i es tracta de contestar molt ràpid. Sí, ràpid no les pensis molt, perquè tampoc no cal. Si hi hagués una guerra mundial, on et refugiries? Atòmica, la guerra? Com vulguis. És igual. Cyberpunk. Amb un refugi. On poguessis. Sí. Blade Runner o Terminator? Blade Runner. La situació actual que vivim al nostre país, què diries? Que és més un Matrix, com diuen alguns, o un desafió total? Jo crec que és una barreja entre Matrix, alguns viuen un món paral·lel, i per altra banda també és un desafió total, perquè altres sembla que vulguin aconseguir una cosa que és desafió total. El lloc on escrius totes les teves novel·les? Davant l'ordinador. Pot ser sempre davant l'ordinador, depèn, l'ordinador pot estar en molts llocs, però sempre és davant l'ordinador. No tens un lloc fetitxe, ni una cripta, ni un lloc així. No pas. Música o silenci per escriure? Silenci. I en una novel·la, digue'm què no hi pot faltar, amor o guerra? Amor. I amor a Estació Boira. Ets dels meus. Sí, que d'això no ho he comentat, però de fet, a part de tot el que hem comentat, l'ànima de debò d'Estació Boira és... té a veure amb la paternitat, o sigui, és la història d'un pare immortal i de la seva filla mortal. O sigui, que sí que hi ha d'amor a Estació Boira. Sí, hi ha moments de molta tendresa i les dones també juguen un paper molt important, tant la periodista, la Mònica, com l'Èrica, no? Sí, tret d'en Max, gairebé els personatges importants que hi ha al seu voltant i que són coprotagonistes amb ell són totes dones. Sí, molt bé. Ens ha anat bé, veus aquesta pregunta per parlar també del que hi ha a la novel·la. Seguim. Acabem, perquè tu també has fet novel·la per gent més jove, què t'agrada més escriure, per adults o per adults, nens, adolescents? Què és més agraït? És molt diferent. Totes dues coses m'agraden molt. Vull dir, la novel·la que vaig fer infantil es diu Friki i realment m'ho vaig passar molt bé escrivint. I després, quan vaig anar a alguna escola d'aquí a Reus i senties parlar als nens i tal, els nens com a lectors és brutal. Vull dir, tant la sinceritat com l'agraïts que són, com el que en transmeten. I clar, escriure per adults és molt diferent, té altres coses. A més, s'ha de ser molt valent per ser friqui, eh? Humor o drama? Humor. Per promocionar els llibres, prefereixes Facebook, Twitter o Instagram? Faig servir Facebook i Twitter. D'Instagram, de moment, potser l'Instagram pels escriptors n'hi ha que el fan servir, però ja és una mica més difícil. Pel tema de les fotografies. Sí, és molt visual. Moltes gràcies, Enric, has superat el qüestionari del Va com va. Gràcies, Marta, també, perquè seguirem parlant de llibres, com sempre. Que vagi molt bé la novel·la, que venguis molts llibres, que és important, que veiem més novel·les i, per tant, puguis tornar al Va com va amb una nova novel·la l'any que ve o bé quan sigui. I ara, com us dèiem, ja ben bé havíem començat també amb aquesta novel·la parlant de cinema, per aquestes influències, podríem dir-ho així, i per això ens espera allà el Carles Esporrin, perquè hem de parlar de cinema i fer un repàs d'alguna manera d'aquesta cartellera teatral. Ens acomiadem perquè així pugui entrar el Carles. Gràcies per ser aquí. Us podeu quedar, si voleu escoltar com el Carles ens explica. El cinema també ens agrada molt. Escolteu les recomanacions. I que entri el Carles. Carles, benvingut. Que ens vam veure ja
el primer programa del Va com va a l'arxiu, sí. I vam pensar que parlaríem de cinema i hem de fer una mica de repàs, perquè de tant en tant ho farem, eh? Repàs de sèries, de pel·lícules... Va bé fer-ho, va bé fer-ho. Sí, home, perquè la gent estigui al dia i, a més, amb les teves recomanacions, segur que llavors no ens equivoquem de pel·lícula. Bé, són les meves recomanacions, eh? No deixa de ser altra cosa que això, eh? Comencem perquè... Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, és que tenim una setmana bastant atapeïda d'estrenes de cinema, hem hagut d'estar una mica selectius a l'hora de parlar-ne, perquè també penso que val la pena potser parlar més en concret de determinades pel·lícules que no fer un repàs molt general de tot, que al final podem embolicar una mica la troca i tampoc val la pena. No? Començaríem parlant d'una estrena que per mi és l'estrena d'aquesta setmana, que és Ha nascut una estrella, i penso que és l'estrena de la setmana perquè és el debut en cinema de la Lady Gaga. No sé si és premonitori el nom de la pel·lícula o no, el fet de que hagi nascut o no una estrella. Lady Gaga, òbviament, ja és una estrella, però és una estrella dins del món de la música, no dins del món del cinema. I bé, hem de dir que és una tercera adaptació, aquesta pel·lícula, és a dir, i la pel·lícula anterior l'havia protagonitzat la Barbara Streisand, per tant, el llistó per a Lady Gaga està molt amunt. No sé si arriba el llistó de la Barbara Streisand, però crec que sí que fa un bon paper. El protagonista de la pel·lícula és el Bradley Cooper, ell està molt i molt bé. Crec que és una pel·lícula un pèl llarga, 2 hores 45 minuts. Déu-n'hi-do. És llarga. A vegades em dóna la sensació que tendim a fer pel·lícules llargues perquè sembla que així seran millors, i la veritat és que no té per què. No té per què. Crec que en un parell d'hores podríem explicar la història perfectament. No tenim un guió espectacular. Al final és... Bradley Cooper interpreta un cantant de country alcohòlic que descobreix una noia que canta molt bé i que la vol ensenyar al món. No? A partir d'aquí neix una història entre ells dos i no explicarem res més, perquè si no explicaríem també de què va la pel·lícula i el final. No podem fer spoiler amb aquesta secció, no ho farem, Carles. No ho farem, perquè volem recomanar-ho. Què destacaria de la pel·lícula? Doncs sobretot la banda sonora. Val molt i molt la pena sentir a Lady Gaga cantant en directe. La banda sonora està feta exclusiva per aquesta pel·lícula. I a més ens mostra potser una vessant de la Lady Gaga que no coneixem tant. No? Ella va començar en el món de la música com una persona molt extravagant. Confonia amb la seva extravagància, amb la seva música. Aquí l'extravagància queda absolutament fora de lloc i la veiem amb ella directament en escena, amb el micro, i realment val molt i molt la pena perquè se'n posa la pell de gallina sentir-la en directe. Recomanem que tothom vagi al cinema a veure aquesta pel·lícula, en veurem la Lady Gaga a veure què tal com a actriu. I portem una sèrie també, atenció, perquè no només recomanarem pel·lícules, sinó també sèries, una sèrie que podeu veure, ja està disponible a Netflix. Breument, explica'ns una mica, Carles, sí, de què va. Portem Maniac, una sèrie que està disponible des de fa un parell de setmanes, una sèrie de ciència-ficció. En principi sembla que és la sèrie del moment, protagonitzada per l'Emma Stone i el Jonah Hill. És una sèrie en la que tenim dos personatges que tenen problemes mentals, problemes emocionals, no es coneixen de res, i coincideixen en una prova científica que fa un metge que necessita provar amb gent una nova droga que teòricament ho ha de curar tot. No? Estem parlant d'una teràpia científica per problemes mentals. No? A partir d'aquí trobem una pel·lícula un pèl surrealista, amb una posada d'escena molt potent, una fotografia molt potent, bons actors i personatges estranys. No? I crec que és una bona barreja perquè la sèrie tingui èxit. I a més és un pèl inquietant, no? Perquè ens plantegem si realment els problemes emocionals i els problemes mentals es poden curar a partir de la ciència i no a partir de la teràpia, que és com es fa fins ara. Doncs és una reflexió interessant. Veurem a veure què tal, si ens agrada. També una altra estrena, Cold War. Cold War, és, jo diria que també és una de les estrenes de la setmana, és una pel·lícula polonesa. El director és el Pavel Pawlikowski, m'ho llegeixo per dir-ho bé. Li van donar el premi al millor actor al Festival de Cannes. L'any passat va guanyar l'Òscar la millor pel·lícula estrangera. Per tant, és una pel·lícula que apunta molt bé. També és un drama romàntic, dues persones que no es coneixen de res, unides pel destí, amb la Guerra Freda de taló de fons. Sobretot el que jo voldria destacar és que és una gran producció europea i que és en blanc i negre. És un blanc i negre, a més, clàssic. El tràiler, que ja la imatge ja té aquesta estètica. Sí. I seguim? Amb una fotografia, si em permets, també molt potent, no només pel fet de ser en blanc i negre. Les estem veient ara mateix, les imatges del tràiler. Amb una pel·lícula espanyola, seguim, El Reino. El Reino. El Reino és una pel·lícula dirigida pel Rodrigo Sorogoyen, un dels actors, a més, del Josep Maria Pou, la qual cosa, a més, una certa garantia d'èxit. I a més, molt d'actualitat perquè és un thriller policíac que està basat en la corrupció política. Per tant, més d'actualitat que això, impossible. No ho trobarem. Perfecte. Seguim també amb una d'animació. Animació. Fermín Muguruza. Tenim de tots els gèneres, ja ho veieu. Una d'animació que es diu Black is Belza, del Fermín Muguruza. Fermín Muguruza és un cantant.
i ha fet aquesta pel·li d'animació basada en la Nova York dels anys 60, amb problemes racials i amb diferents aspectes revolucionaris que passaven en aquella època. Molt interessant, perquè a més és d'animació, també costa a vegades veure pel·lícules d'animació. I sobretot perquè està basada en un fet real, que ara no avançarem. La història no és real, però el fet sí. Deixem-ho així, deixem-ho així. Deixem que hi vagin i acabem amb una última pel·lícula de suspens i ciència-ficció, eh? Sí, aquesta sí que és exclusivament recomanada pels amants del món de Marvel, eh? És Venom, exacte, un personatge fosc i tenebrós, i aquesta sí que ja només la recomanaria, ja, com deia, pels que els agradi molt el món de Marvel, perquè és realment molt exclusiva la pel·lícula. Pel·lícula obligada per anar a veure. Carles, moltes gràcies per aquesta recomanació. Ens seguirem parlant, seguirem recomanant, perquè aniran sortint moltíssimes estrenes. També parlarem de fotografia, perquè ja ho sabeu que el Carles sempre ve per cinema i per fotografia. Acabem així aquest Va com va. Recordem, ja aprofitem per recordar allò de la crida de la setmana, perquè el guanyador es podrà endur aquesta novel·la que ara us hem fet una mica de pintallada de ciència-ficció, que recomanem a tots els espectadors que llegiu Estació Boira. Ja ens acomiadem, ho deixem aquí. Nosaltres serem aquí, com sempre, a la mateixa hora, demà, aquí, al Va com va.